va de molts mitjans. Una sentència policial, amb la sang, amb els caps trencats, i una sentència judicial, amb les multes, els processos i tota la intenció d'acobardir aquells xiquets i xiquetes. Però aquells xiquets i xiquetes no s'acobardiren, sinó que es tenen més forts, aprengueren a autoorganitzar-se i seguiren lluitant i encenent una flama que s'escampà per tota València i que es feu visible a tot el món. Avui, alguns d'aquests xiquets i xiquetes ja són universitaris o de cicles superiors, però molts altres continuen al llit lliure, continuen estudiant ESO i batxillerat i continuen fent-se dignes d'aquelles pancartes que apareixien en la reixa de l'institut fa un any, aquelles pancartes que deien gràcies Lluís Vives per despertar a València. Aquesta pancarta també expressament en aquesta ocasió, quan la injustícia és un fet, la revolució és un dret. Volia també recordar de manera molt especial els antics alumnes de Lluís Vives i d'altres llocs que en aquells dies, des del primer dia, vingueren de seguida a veure què necessitaven i a veure com podien ajudar-nos, com una mena de germans majors que venien a protegir i ajudar als seus germans menors, encara que evidentment la majoria ni els coneixien. Aquests universitaris o estudiants de cicles superiors van ser els que s'endugueren els pitjors cols i patiren directament la repressió més salvatge. Però sense ells la flama no s'hauria estampat. Crec que és un moment també per a recordar-nos. Gràcies, germans majors. I gràcies també a les famílies, a aquestes mares i pares que tant han patit i tant varen patir pels seus fills i filles i tant treballen pel seu país. Gràcies, pares i mares de la primavera valenciana. Potser no està molt bé d'indicador, però també hem d'agrair als professors, al cos de professors d'aquell institut, la normalitat acadèmica que van saber mantindre i l'ajuda psicològica que van prestar dia a dia als seus xiquets. Amb l'ajuda de voluntaris com Maria Gómez, que va vindre de Madrid, que us ha parlat abans, Maria Gómez, que va vindre de Madrid sense conèixer a ningú. Es va presentar allà a l'institut i va començar a ajudar-nos i a fer tallers. Gràcies, Maria. Tenim moltes coses a conmemorar i a recordar, però sobretot això ha de servir com a punt de partida per a una nova primavera, per a una nova marea o moviment ciutadà que ha d'alçar-se per damunt de la repressió i de la corrupció. La primavera valenciana és de tots i de totes. Ningú se la podrà apropiar mai. La portem dins cadascun i cadascuna de nosaltres i la farem florir entre totes. Les nostres xiquetes que ens la regalaven fa un any i este és un regal per a sempre. Des de febrer de 2012 a València sempre és primavera. Gràcies. Son de la Marina Alta. Valencia. Vienen a cantarnos dos himnos. Un que podría ser himno de la primavera valenciana, a versión análisis primavera, con estilo cada matí, al peu de l'abril, cultiva els teus sentits. Comencen noves primaveres al teu camí. Crema el destí i il·lumina l'horitzó d'obrir. El segon podria ser també l'himne dels joves valencians del segle XXI. L'herència. És un homenatge a aquells músics que en una època molt difícil es van arriscar a cantar en valencià exposant-se a la censura. Sense ells aquest moment creatiu que diu la música en valencià no seria possible. Si no estimem la nostra herència, no ens estimarem el futur. Acceptat.
València. I per mi així. Avui no estem de festa. Estem aquí per sentir viva la flama de la primavera valenciana. Que la llàstima primavera és cada matí. Gracias.